En aquest vídeo de YouTube tindreu l'oportunitat d'aprendre un vocabulari nou relacionat amb la família en català. Al llarg de la presentació, presentarem les paraules clau i la seva pronunciació correcta en català, a més d'exemples pràctics perquè puguis aplicar-los en situacions quotidianes. Si estàs estudiant català per primera vegada o simplement vols millorar el teu coneixement d'aquest idioma, aquest vídeo és una oportunitat excel·lent per fer-ho. Així que senta lliure de fer una ullada i ampliar els teus coneixements sobre el vocabulari en català sobre la família. La parella. La pareja. Els fills. Los hijos. El fill. El hijo. La filla. La hija. El pare. El padre. La mare. La madre. Els pares. Los padres. L'avi o el iaio. El abuelo. L'àvia o la iaia. La abuela. Els nets. Los nietos. La neta. La nieta. L'oncle. El tío. La tieta. La tía. El germà. El hermano. La germana. La hermana. Els germans. Los hermanos. El cosí. El primo. La cosina. La prima. El gendre. El yerno. El marit. La muller. La nora. El marido. El cunyat. El cuñado. La mujer. La nuera. Això és tot per ara en aquest vídeo sobre vocabulari de la família en català. Espero que hagis gaudit d'aquesta presentació i hagis après alguna cosa nova. Recordeu que la pràctica és la clau per millorar el vostre coneixement en qualsevol idioma, així que no dubteu a aplicar aquestes paraules en situacions quotidianes. Si tens algun dubte o suggeriment per a futurs vídeos, no dubtis a deixar-nos un comentari a la secció de sota. Gràcies per veure aquest vídeo i fins a la propera oportunitat. Bona sort en el viatge cap al català.